Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Arribat, per fi, el dia d'arrencar l'especial concerts de música de banda. Un homenatge a les entitats musicals que hem volgut organitzar des d'ací, des de la Televisió de Gandia i la comarca, des de Telesafor. Durant estos dies enrere, a través del magazín, estem informant-los dels diferents concerts que van a realitzar-se. Avui serà el primer, dia 6. El pròxim divendres, dia 13, serà el segon concert i per acabar, el següent divendres, dia 20 d'agost, tancarem esta trilogia de concerts. Arrenquem amb el Centre Musical de Beniopa. El pròxim divendres serà el torn de l'Associació Musical del Grau de Gandia. I per a finalitzar, per a trencar esta trilogia de concerts de música de banda, la Unió Artístic Musical Sant Francesc de Borja. Avui arrenquem, com dèiem, anem a disfrutar d'aixòs. Són concerts que estan gravats en el Teatre Serrano. Avui anem a disfrutar del repertori musical d'aixe concert organitzat pel Centre Musical de Beniopa. Música de compositors i compositores valencians. El repertori està molt variat. Unes primeres peces que són de dones compositores. Un repàs al llarg de la història de dones compositores i es completarà amb peces composades per homes, músics, compositors. Estem parlant del Centre Musical de Beniopa. És una entitat musical que, segons testimoni manuscrit del músic Manolo Ferrer, aquesta entitat, l'Associació Centre Musical de Beniopa, va nàixer en 1928, aconseguint traure una banda de música al carrer des de 1932 fins a desaparèixer per la Guerra Civil. En l'any 49 es consolida altra vegada la banda de música fins que torna a desaparèixer l'any 1968 a causa de la incorporació del poble de Beniopa al consistori de Gandia. Per un grup de veïns, en l'any 1997 aconsegueixen refer l'Escola de Música de Beniopa i tornen a presentar la banda, que des de l'any 2001 no ha parat d'actuar amb diferents directors, Miguel Pérez, José Luis Granados i en l'actualitat la directora Merche Femenia, amb qui anem a disfrutar d'este primer concert dels tres que anem a oferir ací en la Televisió de Gandia i la comarca. Disfruten amb el Centre Musical de Beniopa. Thank you.